La intensa calor va presidir la celebració de l'edició 51 del Gran Premi de Catalunya Hexagonal 2017, que es va disputar al Fontanals Golf. Para Fontanals es un orgullo y una gran oportunidad de enseñar nuestras fantásticas instalaciones y el entorno que tenemos a todos los jugadores que han venido de toda la Cataluña. Aquest torneig és un dels campionats amb més història dels que organitza la Federació Catalana de Golf i que es disputa seguint la modalitat Medal Play per equips, és a dir, que es compten les 3 millors targetes de l'equip de 4 jugadors i jugadores. El hexagonal, como sabemos, es una prueba que tiene 51 años de historia y creo y no tengo ninguna duda que tiene mucho recorrido. Creo que le quedan por lo menos 50 años más. Creo que tanto los jugadores como los clubs que acogen la prueba disfrutan muchísimo. La prova disputada al Golf Fontanals era la 6a. Després de les que es van jugar al gener al Golf Costa Daurada, al febrer al Torremirona Golf Club, al març al Montanyà Golf, a l'abril al Golf La Roca i al maig al Club de Golf de Vallromanes. Bueno, la veritat que ens agrada competir amb el golf, perquè és una cosa que jugues a golf per competir almenys jo, i a més fas una competició entre amics, entre companys, i bueno, passes bons ratos, rius i disfrutes. En l'edició d'enguany de l'Hexagonal hi han participat un total de 62 equips, formats per 4 jugadors i jugadores que han disputat 6 proves de 3 jornades de competició cadascuna d'elles. Molt exigenta, a jugar a medal i és jugar cop a cop i no abandonar-te mai en cap moment. La victòria final de l'Hexagonal 2017 la va aconseguir l'equip número 16, liderat per Eric Puig, que va acumular un total de 206 cops al camp seretà. En la classificació general, aquest equip, format per Eric i Carla Puig, Marta Ferrés i Marc Nogueira, va sumar un total de 1.277 cops, sense permetre que ningú posés en qüestió el seu triomf final. El que ens va fer participar era que era una competició per equips i és una cosa que nosaltres valorem molt, el fet de poder competir plegats i moure'ns per tot Catalunya plegats. El segon lloc de la classificació Handicap el va conquerir l'equip número 39, capitanejat per Juan Grau, amb un total de 1.314 cops, mentre que la tercera plaça va ser per l'equip número 3 de Javier Corbera, amb 1.322 cops. No hi ha hagut una clau concreta, sinó que cada prova hem anat mantenint un ritme constant. L'equip de Corbera va ser el guanyador de la prova final a Fontanals, amb un total de 197 cops.
La classificació Scratch la va dominar sense rivals l'equip número 1, liderat per Carlos Rojo, amb 1.348 cops. El torneig, jugat a Fontanals Golf, va ser molt espectacular, gràcies a les excel·lents condicions del camp i l'alta competitivitat mostrada pels participants, en una àmplia mostra dels millors jugadors i jugadores amateurs del nostre país. Para este Gran Premio de Cataluña hemos cuidado bastante las calles, los tees y los greens. Nosotros gusta mucho cuidar los detalles. Fontanals és un gran camp per jugar, per passar vacances aquí, perquè és un marc immillorable i per una clausura d'un campionat de Catalunya d'hexagonal per mi és un dels millors que es pot assolir. Fontanals tal vez el único problema que tiene para los jugadores que no lo conozcan es que a veces hay golpes con acequias que cruzan los hoyos, que son prácticamente, como que dice, golpes ciegos en el sentido de que no ves la acequia. En finalitzar el torneig i després de recollir el seu pack de benvinguda a la carpa Hospitality de la Federació, els participants van gaudir d'un dinar de cloenda i es va realitzar un sorteig de productes cedits per diversos patrocinadors i col·laboradors de la Federació Catalana. La Federació va comptar en aquesta prova amb els seus partners i sponsors oficials, a més dels col·laboradors de l'Hexagonal 2017, EPA Plus i Silk & Oil.